Molt bon dia a tothom. Em dic Isidre Sala i sóc el delegat del Govern de Catalunya als Estats Units i al Canadà. I en nom de tota la delegació, és un plaer donar-vos la benvinguda a aquest últim acte de la delegació d'aquest 2020. Un acte que les circumstàncies ens obliguen a que sigui virtual i que, a més, dediquem i tinguem el focus posat en el gran factor que ha impactat les nostres vides aquest 2020, que és la pandèmia de Covid-19. Ho farem, però, centrat en els aspectes més positius que aquesta ens ha deixat, com poden ser la capacitat de resiliència i una sèrie d'aprenentatges vitals que no havíem previst. I per tot això, en primer lloc, el que vull fer és donar un agraïment molt sincer a tot l'equip de la delegació i a tots els col·laboradors externs que han permès que poguéssim justament no deixar de fer el que teníem previst fer i fer altres coses de la manera que millor ens ha sigut. Hem, per exemple, mantingut les habituals celebracions del Sant Jordi i de l'11 de setembre en format online. També en format online hem fet actes específics de l'actualitat del moment, com poden ser l'anàlisi de les eleccions nord-americanes tan transcendentals aquest 2020. I també un acte que ens va vindre d'imprevist, però que vam creure que era realment molt interessant, que era fer un intercanvi d'experiències entre Catalunya i els Estats Units de com l'esport pot ser un factor de cohesió i de superació de les injustícies socials, que aquest any s'han viscut amb intensa crueltat aquí als Estats Units. Aquest 2020 també ha sigut un any que hem fet moltes activitats, com tothom, que no teníem previstes, que no podíem ni imaginar com va començar aquest any. Però la part positiva és que ens ha permès estar molt més a prop, com mai havíem estat, de tota la comunitat catalana als Estats Units i al Canadà. I tots aquells catalans i catalanes que es trobaven als Estats Units de viatge o per períodes determinats curts d'estada i que han tingut dificultats de mobilitat i han tingut dubtes relacionats amb la pandèmia, sobretot aquesta primavera. Per tant, hem estat donant-ho tot per a intentar informar i aconsellar de quines són les vies de solució dels diferents problemes i les diferents casuístiques d'aquesta comunitat i ho hem fet amb tots els recursos que hem pogut i el millor que hem sabut. Fins i tot hem organitzat actes virtuals online i per resoldre aquests dubtes hi hem convidat experts com el doctor Trilla que ens expliquessin quina era l'evolució de la pandèmia i quines són els possibles consells que es podien recomanar per intentar navegar davant d'aquesta situació. Volem posar en valor aquestes experiències, però també volem, sobretot, donar protagonisme al principal actor d'aquest any per nosaltres, al cor de la delegació, que ha estat la comunitat catalana. Per això veurem avui vídeos d'artistes, com la Roser Rovira, que ha escrit un conte inspirat en el confinament, o de la Begoña Alberdi, que ens cantarà una òpera que es va estrenar a Nova York al segle XIX, molt famosa. També veurem com científics, com la Marc Margalef, estan desenvolupant la seva activitat aquí als Estats Units per lluitar contra la Covid. O veurem com grans empreses catalanes, com Grifols, estan portant a terme una part molt important de la seva recerca aquí des dels Estats Units per tot el món. En conjunt, és tota una sèrie d'activitats que se sumen sobretot a una activitat que ens ha arribat realment al cor. I és que la comunitat catalana d'Estats Units i Canadà s'ha sumat a la comunitat catalana a l'exterior en general per contribuir amb la Marató de TV3, que sens dubte és un dels actes dels quals ens pot enorgullir més com a país, amb el qual posem la solidaritat al davant de tot en moments tan complicats. Veurem, doncs, com s'han organitzat en diferents activitats per contribuir amb aquesta activitat, amb aquesta finalitat de recaptar diners per lluitar contra la Covid. Moltes gràcies a tothom i us deixem aquí amb l'acte que espereu que pugueu gaudir. Gràcies. Hola, em dic Roser Rovira, visc a Boston i he escrit un conte que es diu Els mitjons. I sobre aquest conte us vull explicar tres coses. La primera cosa que us vull explicar és com se'm va ocórrer escriure aquest conte. Abans del confinament, les nostres vides anaven molt atabalades. Eren totes diferents. Els dilluns teníem unes coses, els dimarts unes altres, els divendres unes altres, i tots els dies eren diferents. En canvi, durant el confinament, van passar tots els dies a ser absolutament els mateixos. Tots tenien el mateix color. I això és el que vull explicar en aquest conte. Una nena que té uns mitjons diferents, uns per cada dia de la setmana, resulta que al final, durant el confinament, només en té uns de concrets
per als dies de confinament, per tots els dies de la setmana. La segona cosa que us vull explicar. La Gemma Roses és una il·lustradora que viu a l'Equador i m'ha il·lustrat el conte. I aquest conte, la Gemma i jo el cedim íntegrament a la Marató de TV3 d'aquest any, de l'any 2020, que està dedicada a la lluita contra el coronavirus. I la tercera cosa que us vull explicar és que a través de Catalans a l'Exterior s'ha creat un repte a la pàgina de Migrano de Arena per recaptar diners per la Marató de TV3 d'aquest any. Si us connecteu a Migrano de Arena a la web de Catalans a l'Exterior i doneu $20, em podeu enviar un acus de rebut a mi i jo us enviaré aquest compte en format digital. Amics, amigues, bona tarda a tothom des de Barcelona, la ciutat que m'ha vist néixer. Em dic Begoña Alberdi, soc soprano i m'he fet una mica coneguda o popular des de que vaig tenir la iniciativa de cantar tots els dies del confinament al balcó de casa meva, cada dia una ària perquè els meus veïns alleugeressin una mica la tan pesada càrrega que era estar tancats a casa. Avui us la vull oferir a vosaltres també. És l'àrea de O mio bambino caro, de l'òpera Gian Schicchi de Puccini, que a més es va estrenar al Metropolitan Opera House el 14 de desembre de 1918. Espero que això, que aquesta pandèmia, que aquesta situació passi aviat i que tots puguem tornar a gaudir de la música, de l'òpera, de l'espectacle i de la vida. Un petó a tots. Ens en sortirem. Em dic Mar Margalef Català i potser alguns ja em coneixeu del vídeo de la Diada d'aquest any. Soc a Tarragona i porto a Califòrnia treballant a la Universitat de Stanford com a investigadora des del 2017. Avui, en motiu de la Marató, volia compartir amb tots vosaltres part de la meva investigació i com he acabat treballant en aquest virus causant de la Covid-19. Abans del març d'aquest any, en el laboratori utilitzava cèl·lules humanes per estudiar com diferents microorganismes infecten i creixen en nosaltres i com, en certs casos, poden provocar malalties.
En el meu projecte, uso un model de cèl·lules humanes anomenat organoides. També els anomenem miniòrgan. N'hi ha de molts tipus i s'obtenen desmiculats teixits d'òrgans de pacients. Actualment es poden fer organoides de quasi totes les parts del cos humà. Boca, nas, estómac, pit, fetge, ronyons, pulmons... Jo normalment treballo amb els organoides d'intestí i d'estómac. Els mantenim en gotes de gel i es veuen com bombolles pel microscopi. Cada una d'aquestes esferes és un organoide format per cèl·lules humanes. I aquí em trobo jo mirant una d'aquestes gotes, que com podeu veure conté molts d'aquests organoides. En la Covid va començar i al març la universitat va tancar, el meu laboratori va començar una col·laboració amb un grup que feia organoides de pulmó i un altre que creixia el virus de la Covid-19 i seria el que infectaria els organoides de pulmó. Entre març i juliol vaig estar usant organoides de pulmó infectats amb aquest virus. En el pulmó humà heu de pensar que hi ha diferents tipus de cèl·lules i així que la nostra recerca es va enfocar en l'estudi de quines cèl·lules resultaven infectades pel virus i quines no. Utilitzant diferents microscopis vam ser capaços d'identificar en quines cèl·lules el virus podia infectar i quines no hi trobaven virus per enlloc. De tot aquest treball n'ha sortit una publicació que esperem que pugui ser d'ajuda per continuar la investigació d'aquest virus i aquesta malaltia. D'una manera o altra ens ha tocat a tots aquesta malaltia, potser per alguns amb familiars i amics. Per això avui des del laboratori, i a molts quilòmetres de distància, us animo a que tothom que pugui faci una donació, per petita que sigui. És molt important la sensibilització i divulgació d'aquest virus i també posar els recursos necessaris en recerca per obtenir més coneixement i canviar el rumb d'aquesta pandèmia. Tots hi podem posar el nostre granet de sorra. Moltíssimes gràcies. Coronavirus spreads quickly not only in China but in other countries. We start with breaking news on coronavirus and a very confronting grim new milestone has been reached. COVID-19 can be characterized as a pandemic. La dimensió que ha tingut aquesta pandèmia tan global, ningú, jo crec que ningú s'ho esperava, ni la gent que ja entén més. I l'avantatge que vam tenir, com explicava, és l'experiència que vam tenir amb el nostre soci Shanghai RAAS, que és des de mitjans de desembre ja estaven en aquesta situació d'aïllament, de problemes comercials, d'industrials i tot això. We had the expertise, we had the people, and we had the capacity. That's what we put immediately available to our partner and to the extent of the Chinese community. We can stop the spread by staying at home and reducing contact. Ist ernst. Nehmen Sie es auch ernst. Today I am officially declaring a national emergency. El que vam tenir clar era, a l'inici, marcar-nos en tres paràmetres. Assegurar al màxim la seguretat, tant física, de salut, dels nostres empleats, com assegurar la continuïtat dels llocs de treball. L'abastiment dels nostres productes i medicines, que salven vides, ho sabem. Mirar d'ajudar com podíem ajudar la societat com a companyia, amb els nostres coneixements científics i mèdics. Hi havia missatges de les autoritats sanitàries de confinar tothom a casa i, en canvi, nosaltres estàvem demanant als nostres empleats que anessin cada dia a les fàbriques a complir la seva funció vital, perquè era produir aquests medicaments. Ens havíem d'assegurar que seguissin sortint de les nostres fàbriques cada dia. We have a simple message for all countries. Test, test, test. Si en aquesta pandèmia hi ha dues coses que han anat molt buscades, era per una banda un test, el Tegrifols, per una altra banda un potencial tractament, i potencialment el plasma ho és, i també el Tegrifols. We
nos anticipamos y decidimos utilizar nuestra tecnología. Y en 2 meses teníamos un ensayo que era capaz de detectar el virus SARS-CoV-2 con muy alta sensibilidad y especificidad. Hemos logrado en un tiempo realmente récord arrancar 25 iniciativas diferentes entre colaboraciones con centros o con investigadores médicos y nuestras propias iniciativas. En marzo, la FDA, el NIH se pusieron en contacto con nosotros para intentar trabajar en un ensayo clínico en el que Grifols, con su experiencia en inmunoglobulina y otros fabricantes, para evaluar la posible eficacia del tratamiento. Grifols was the first launching the convalescent plasma collection program in plasma centers across the US. What's happening here in Clayton is the actual production of a hyperimmune. The MPF allows us to basically make the same product but at a smaller scale. The fact that everything from plasma receiving through to filling and packaging is in one space makes it quite unique. So it allows us to respond faster and to make batches more quickly in order to see if the product is going to be helpful. The FDA has issued an emergency use authorization for a treatment known as convalescent plasma. We were the first ones to manufacture the hyperimmune globulin and the first ones to deliver that hyperimmune globulin for the clinical trials. La pandèmia aquesta ha sigut terrible, però cara a Grifols una sola cosa positiva ha tingut. És que avui en dia el plasma tothom sap el que és. Però és un prestigi que la indústria del plasma es mereix i el plasma com a matèria primera i font de medicines es mereix. Treballar molt fort, seguir molt compromesos com fins ara. Treballar per la ciència i per la societat. Per mi això és l'ètica professional d'una empresa que es dedica al món de la salut. Molt bona tarda per vosaltres. Bona nit aquí a Barcelona. Tot just passen uns minuts de les 9. La veritat, avui és un honor poder compartir amb tota la comunitat catalana de Canadà, Estats Units i Amèrica del Sud aquesta oportunitat de poder intercanviar coses. Me n'alegro molt que estigueu tots bé, encara que, com heu comentat, és possible, pràcticament segur, que coneixeu algú que ha patit la malaltia o que fins i tot ha estat ingressat o fins i tot pot haver mort per aquesta malaltia. I el que faré, amb el vostre permís, és resumir en els propers 25 minuts una mica quina és la situació actual, d'on venim i on estem aquí a Catalunya i, com veureu, a la major part dels països d'Europa. I després, amb molt de gust, intentaré respondre o m'apuntaré aquelles preguntes que em vulgueu formular i que potser no sé contestar, per veure si entre tots establim una mica més de coneixement dintre del que és aquesta pandèmia. A Catalunya, com estem avui? Les xifres oficials, les que s'han de comptar després, trigarem molt a saber quina és la xifra real de moltes coses, però les oficialment declarades i confirmades són uns 300.000 casos i uns 8.000 morts, aproximadament. Aquesta és la corba a Catalunya de la segona onada. Com veieu, pujada cap a l'octubre i ara una baixada, que encara no és tan acusada com ens agradaria, no hem arribat ni molt menys a zero, seguim tenint casos, però estem avui relativament millor. Anem a la part positiva de cara al futur. Estem tots, igual que vosaltres, esperant com evolucionen les diferents vacunes que poden arribar en el mercat relativament ràpid, no? Aquí hem de distingir vacunes que poden prevenir la infecció, és a dir, si em vacuno i entro en contacte amb algú que tingui la infecció, puc no infectar-me. Poden haver-hi vacunes que, encara que jo m'infecti, no desenvolupi la malaltia. És a dir, puc agafar el virus, però el meu sistema immunitari em protegeix i no faig malaltia. Aquest és un tipus de vacunes que pot ser una capacitat compartida per una mateixa vacuna amb la part que en aquests moments probablement ens interessa més, que és vacunes que previnguin els casos més greus, els casos de malaltia que ingressen a l'hospital,
que ingressa a les unitats de cures intensives i, òbviament, que previnguin la mort, és a dir, vacunes que ajudin a reduir el nombre de casos greus de la malaltia Covid-19. I, finalment, hi ha vacunes que poden també evitar la transmissió. Per tant, reduirien la capacitat de transmetre's el virus en el conjunt de la població. I mentre no arriba la immunitat de grup, mentre no millorem els tractaments, mentre no millorem les proves diagnòstiques, mentre no ens vacunem un grup important de gent, hem de seguir fent treballar la teoria de les lonxes de queso, del formatge mental, que diu que cada un d'aquests bocins és una barrera i que, per tant, els forats, quan s'alineen, deixen passar el virus i poden provocar la infecció. I si posem diferents barreres, és més difícil que acabin passant per tots els forats. Per tant, resum, tot ajuda. La distància, les mans, la mascareta, l'etiqueta respiratòria, la ventilació, el no anar a llocs especialment tancats amb molta gent, tenir ajudes per poder-te quedar a casa si t'han de quarantenar o aïllar, i finalment les vacunes i els tractaments. Tot això ho tindrem que seguir fent. Segurament aniran caient algunes d'aquestes barreres conforme anem evolucionant, i és important, i això és un missatge que repetim, que hi ha que depenen fonamentalment de nosaltres, són responsabilitats individuals, i n'hi ha que depenen de la societat en el seu conjunt. Per tant, són responsabilitats compartides o socials. Hem de jugar sempre amb les dues, si no, estaríem fent una defensa realment imperfecta. Aquesta fotografia, suposo que molts l'heu vista, per mi és una fotografia especialment emocionant. Això és l'Hospital del Mar, lògicament, de Barcelona. Ja sabeu que tenen l'infinit avantatge de creuar el carrer i trobar-se davant de la platja de Barcelona. Per tant, aquí teniu el Mediterrani vist des de l'Hospital del Mar, a l'altre cantó del passeig. I els meus companys de la UCI de l'Hospital del Mar, pacients que potser portaven 3 i 4 setmanes ingressats, penseu, ingressats, sense veure la família, potser intubats i ventilats, a punt de morir-se o amb una malaltia molt complicada. Quan finalment començaven a estar una mica millor i ells creien que ja estaven en condicions, intentaven treure'ls 10-15 minuts amb el llit, baixaven l'ascensor de l'hospital, creuaven al carrer i els portaven davant del mar, perquè aquesta persona que només se li veu el cap aquí ingressada al llit, imagineu-vos, 3-4 setmanes a la UCI, que et treguin aquí fora i que puguis veure el sol, el mar, durant 15 minuts, segur que és el millor tractament que pots tenir, perquè penses, me n'he sortit. No pensava que me'n sortiria i, ostres, tu, he pogut veure el sol, he pogut sentir les onades del mar i ara me'n torno cap a dintre molt més animat del que estava fa 15 minuts. És una imatge, jo penso, en aquest sentit extraordinari del que significa sortir-se'n d'aquesta malaltia després d'haver-ho patit les formes més greus de la mateixa. Tenim una pregunta d'en Lluc Carulla, des de Mèxic, que pregunta si se sap el percentatge de població de Catalunya que ha passat el Covid fins ara, entenc que això sí, i vol saber si hi ha una projecció de quan el 100% de la població s'haurà infectat. Primera pregunta. Les estimacions a partir d'estudis poblacionals d'anticossos ens diuen que avui, probablement, avui vol dir fa 4 mesos, no avui, fa 4 mesos, un 10% de la població de Catalunya hauria patit la malaltia. La Maria Àngels Espacs Olivera torna una mica amb una pregunta que ja ha sortit abans. Ella parla d'aquest concepte tan habitual de les soques, no? Sí. Pregunta si en el cas del coronavirus es pot arribar a parlar de múltiples soques. I diu si en un cas hipotètic com aquest això afectaria l'efectivitat de la vacuna. Bueno, és la mateixa resposta d'abans. No són soques exactament, són diferències, el que es diuen diferents variants genètiques. Es pot traçar bé l'epidemiologia molecular. L'empremta digital del virus ens diu que és per entendre'ns, és el mateix cotxe, el mateix model i la mateixa marca. El que passa és que algun té algun detall diferent amb l'altre, però no hi ha grans variacions. Per tant, no podem parlar de soques com el virus de la grip, que pot ser A o B, o HQN1 o H3N2. Aquestes són el mateix virus, el mateix nom, Covid-19, i l'únic que es pot traçar és el que va entrar a Seattle i va causar l'epidèmia a Washington. Aquest és una mica diferent del que venia de Milà, que és una mica diferent. El que venia de Xina, que és una mica diferent. Serveix per seguir-li la pista, però a l'hora de la veritat, respecte a la malaltia, és la mateixa, excepte aquesta soca europea, que és una mica més contagiosa. I segona, respecte a les vacunes, el que hem dit abans, no es pot descartar que hi haguessin canvis que provoquessin algun problema amb les vacunes, però tota la biologia molecular i els estudis d'estabilitat de mutacions del virus diuen que és un virus molt estable i que una mutació d'aquesta entitat és bastant poc probable que es produeixi. Bueno,
A mi toca la feina complicada de fer un resum de tota la gran explicació que ens ha fet el doctor. Per tant, intentarem fer-ho les pinzellades, ni molt menys fer un resum, perquè no arribem al nivell. Però sí, una mica em quedo amb algunes idees com l'objectiu inicial del que estem fent, no? De per què s'està fent aquestes mesures, que al final és, com comentaves, doctor, arribar a aquesta immunitat de grup, no? Del 60-70% de la població. Crec que això és el principal objectiu que s'estan fent ara, no? I que es busca tant amb les vacunes, i abans de les vacunes és l'objectiu de que no hi hagi una ràtio de transmissió més alt al 0-70%. No? I finalment, recordar dues coses més. Des de Catalunya, en breu, hi haurà la marató de TV3, una marató que aquest any està centrat en la investigació de la Covid. Per tant, és molt important perquè tots els diners destinats és per investigació, i això és a nivell general, no només per Catalunya, sinó perquè la investigació, la recerca, vagi funcionant a nivell mundial. Per tant, no només és centrat en un territori, sinó a nivell global, no? I això és important, que qui vulgui col·laborar, hi ha una extensió per catalans de l'exterior perquè puguin participar. My name is Jan Behar and I am an immigration lawyer. I am here to talk to you today about President Trump's proclamation made on June 22, 2020, which affects or bans travel for several people. The proclamation is unclear, and my goal here is to try to make it easier to understand or shed some light on what it means. Tothom està convidat, igual que hem fet portem aquests últims mesos, a adreçar-se a nosaltres a través del correu electrònic i farem una atenció individualitzada, encantats amb tot el que podem ajudar a resoldre dubtes, a més que nosaltres fem de les nostres competències i les nostres capacitats. Benvinguts a tots i a totes a aquesta sessió informativa sobre les restriccions de viatge a Catalunya des del continent americà. És un acte organitzat per les diferents delegacions de Mèxic, d'Estats Units i d'Argentina. Soc la Marina Falcó, soc actualment faig assessora en el Departament d'Acció Exterior, i una de aquestes tasques que tinc encarregades, com comentava ell, és aquesta assistència o tenir cura de les emergències dels catalans que us trobeu a l'exterior. Per l'experiència que hem tingut al Perú, hem tingut a Colòmbia o fins i tot aquí a l'Argentina, d'aquest document se'n diu acta de manifestaciones. És un document en el qual la parella certifica la seva vinculació. El que passa és que, tal com comentaven ells, també el fet de poder presentar documentació que d'alguna manera demostra que hi ha hagut una convivència des de fa un cert període de temps, tot això hi contribueix, no? S'ha de tenir en compte els diferents nivells de normativa. Evidentment, hi ha la normativa estatal, i que és aquesta que marca el que dèiem, no? Ara mateix només poden entrar a l'estat espanyol o a la Unió Europea gent de nacionalitat d'aquests països, a l'àrea Schengen europea, o una llista molt reduïda de 10 països. De fet, a les Amèriques l'únic país és Uruguai i Canadà. Gràcies a tots, sobretot a la Marina, que està aquests dies a tope. I bueno. Un plaer, i gràcies a tots vosaltres també per, bueno, com hem dit abans, estem molt coordinats, ens anem ajudant entre tots, és una feina d'equip, i a la vostra absoluta disposició, gràcies als que ens han seguit avui, però seguim. Doncs moltíssimes gràcies a tots. Al chat trobareu les diferents adreces de correu per escriure a les delegacions o al Departament d'Exterior, i alguns links d'interès de l'informació del Ministeri de Sanitat Espanyol, el formulari, l'aplicació, i també el formulari d'autoresponsabilitat per circular per Catalunya. Hello, everybody. My name is Josep Basalga. I am
From Barcelona and a medical oncologist, and I'm currently the executive vice president for oncology research and development at AstraZeneca. Hi, my name is Mara Rawan, and I'm an associate professor at Northwestern University. I was born in a small mining town in the heart of Catalonia. I am an economist, and I teach energy economics to the students at Northwestern. Hi, my name is Regina Campa. I'm from Barcelona, and I work as advisor in partnerships at the Pan American Health Organization, the regional office for the Americas of the World Health Organization. Hola, soc la Diana. Doncs sí, ara us ensenyarem a fer un tió de paper, com aquest d'aquí que veieu aquí. Tranquils, jo us vaig esperant, sí, sí. He anat ràpid. A veure l'Helena. Helena, ensenya'ns com t'ha quedat. Molt bé. I la Ingrid també? Estem retallant, no? M'estem veient en Marcel com treballa. Molt bé, Marcel. Molt bé, estem molt concentrats. També us he de dir que el que us demanaré a tots els que esteu fent el tió a casa és que quan acabeu li feu una foto, però feu una foto a algun lloc emblemàtic de la vostra ciutat o algun, el vostre jardí de casa, amb vosaltres, sense vosaltres, amb el vostre tió de debò. I el que feu és m'envieu aquestes fotos i les penjarem a Instagram. Val? I la idea és que intentem que el màxim de gent faci aquest tió de paper i comparteixi les fotos amb nosaltres. Jo, per exemple, amb el meu que tenia, li he fet una mascareta també. Ah, perquè quan ha de sortir a jugar al carrer s'ha de posar la mascareta. Per tant, heu de fer-li una mascareta al tió. Us animo a fer-li una mascareta. També li podeu fer una petita manteta, val? Perquè recordeu que el tió s'ha de guardar, no? S'ha de tapar amb una manteta cada dia al vespre. I te'n recordes? Te'n recordes que vam fer camí? Sí, sí. Era de camí cap a Betlem per conèixer el nen Jesús que acabava de néixer. Xics i grans es preparen per a sopar al voltant d'un bon foc. Han arribat molt lluny. I és que a vegades els somnis es compleixen i només si ho intenteu podreu arribar més lluny. Malauradament en aquest món encara hi ha moltes guerres, injustícies, discriminacions de tota mena. Però vosaltres que sou el futur, si us imagineu molt millor, el podeu canviar. I és que tots volem un món més maco, més net, amb més amics, on ens puguem donar la mà, sense importar si ets blanc, negre, home o dona. És a dir, un món més bonic. Bon Nadal. Doncs abans de despedir-nos, volíem tornar a recordar que aquest any és molt important que tots ens unim a donar suport a la campanya que TV3 fa amb el tema de la marató lluita contra el coronavirus. Bon dia, bona tarda, bon vespre, des d'on sigui que ens esteu veient. Benvinguts a la classe de cuina amb Anna Medina, edició Tronc de Nadal, des del Casal Català de Seattle, Washington. Des de North Bend, Washington, la inimitable, la inigualable, la fantàstica, la nostra chef, Anna Medina. Take it away! Hola! Bueno, com ha dit la Núria, espero que tingueu tots els ingredients preparats, perquè així ens anirem més ràpid, no perdem tant temps. Avui farem el tronc de Nadal i és molt senzill de fer i jo crec que en menys una hora hauria d'estar fet.
En aquest cas el farem de trufa, però el podeu fer de nata o de crema o qualsevol altra, qualsevol cosa que li vulgueu posar a dintre. Jo, com que és Nadal i normalment els troncs són marrons, els farem de xocolata. Merci per tot. I no sé, ja, bueno, a veure quan s'acaba això que ens podem reunir, perquè... Sí, farem un potluck només de postres. Ho haurem de tornar a fer, això, ho haurem de tornar a fer. Com a cosa regular aquí al Casal Català de Seattle, i si ens volem animar a seguir fent això cada any per ajudar a la Marató de TV3, doncs també. Esperem que el programa d'avui us hagi agradat. Una felicitació molt gran a la comunitat catalana de Nord-Amèrica per la vostra empenta i la vostra implicació en una causa solidària tan important per a Catalunya com és la Marató de TV3. I aprofitant que és l'últim acte del 2021, des de tot l'equip de la delegació, us volem desitjar... Que passeu un bon Nadal amb les vostres famílies. Aquest any potser ens tocarà el 25 de desembre. Zoom, zoom, zoom. Però amb seny i constància. I també amb cava, neules i torrons. Ens en sortirem. Que el 2021 ens porti salut i esperança. Bon Nadal!